Pueden romper, Carlos. Vale. Turrons de praliné de niula, praliné de quico i de trufa amb ratafia dels trabucaires de Cardedeu. Aquests són els tres gustos de turró que durant les sis últimes setmanes s'han preparat a l'agrobotiga La Païsa. Aquest any, la Fundació Viver del Belllloc i l'entitat ISOM n'han preparat prop de 200 barres. La idea de la nostra associació és demostrar que aquestes persones amb dificultats són aptes per la vida normal, ordinària, i que poden treballar en empreses ordinàries. Llavors, per fer-ho, fem aquests productes i els vendrem a la Fira de Nadal. Allà muntarem un monitor, fotografies, perquè vegin com ells han anat treballant i han fet tots els productes. Aquest projecte ha comptat amb la col·laboració de les xocolateries Bruni i Valrhona. Actualment, l'entitat ISOM també col·labora amb el Centre d'Educació Especial Montserrat Montero i estan en contacte amb l'Associació Apadis de les Franqueses del Vallès. Fruit d'aquestes col·laboracions, ISOM vol fer un pas endavant iniciant un nou projecte empresarial. A partir del gener es començaran a servir bombons a diferents restaurants de la comarca per aconseguir així donar una sortida laboral a persones amb diversitat funcional.